avançat estat de descomposició. Estava lligat de mans i amb una bossa al cap. Feia una olor que no es podia passar per l'escala i es veu que ja portava molts dies mort. Els veïns pensaven que el propietari d'esta vivenda d'Ontinyent estava de vacances i que es podia haver deixat el fem dins de sa casa. Setmanes després, l'olor insuportable els ha obligat a avisar la policia. En arribar, la forta olor ha dut els agents fins a l'habitació principal. Així, al llit han trobat la víctima asfixiada amb una bossa al cap i nugada de mans. I ara estaven comentant que si l'han pillat nugat o algo. I a les 4 menys 10 se l'han emportat, perquè jo me n'anava a caminar i l'ha vist. El tren en una camilla, 4 policies, el tren. La víctima és un home de 38 anys i les primeres investigacions apunten que era natural de la localitat veïna de la Vall d'Albaida i treballava a Bocairent. Ara mateix la policia científica continua replegant pistes que aclarisquen les causes d'esta mort. El cadàver ja es troba a València on li practicaran l'autòpsia. No es descarta